novia que es cuadra. Bonita, la perla más rara de todo Ramón, que es mi cuartetona. Y me gusta escuchar los mariachis cantar con el alma tus lindas canciones. Como suenan esos guitarrones y echarme tequila con los Perquè sigui molt feliç. I mira, la veritat per ell. Però el pilles cabroso. A ver. Ok. Que viaje triste. Algo pels novios, va. Saluda. Que vol vaig a fer la vida con pinyol gros. Tireu-te. Va, el cunyat. Va, el cunyat, algo pels novios. El cunyat m'han dit que té que llegir el missó. Ja si portes paper. Mira, Ramon, que siguem molt fets en esta vida i que tinguem molta família. La vida avui en dia està cara, però controla-te no xorres, ¿vale? Ramon, jo després d'Ivan no tinc res que dir-te, però sàpies que la milileta deixa-la fora. De tot això, sàpieu que Ramon era un xic molt nerviós i un tio molt complet i que tira totes les hores per ell. I una altra cosa. I el primer que li fa falta era un xiquet per disfrutar tots els dies. Y la chiqueta que se vaya a Petri que hacia al mar. Sí, y el chiquete de son pare al parque y ella al mar. Vale, una altra cosa. I és molt treballador. És molt treballador, ja. És molt treballador. La beguda s'ha acabat. Ya no queda whisky. ¡Que busquen beguda! Busca't calvo. Era la bona. S'acaba la bateria. Si heu passat molt bé. La beguda, Ramon, que s'ha acabat. S'acaba, jo també. I la nòvia. La novia con foto. Estic molt content perquè vas a casar-te. Muy bé, Carlos. Muy bé, Carlos. Sara i José Ramon tenien moltes ganes d'anar de boda, perquè mos agrada molt anar de boda. I ara vaig a cantar-te una cançó. Va, canta. Happy wedding to you. Happy wedding to you. Happy wedding, Missy Sara. Happy wedding to you. Que siguem molt feliç, que ho passi de puta mare com estic passant jo sa mare. Lo que vol dir de Federico és que no fa com dir teu. I és que està cagat en garres de dir que t'estima, meravelles i que no pot pensar més que la teva felicitat. Bueno, que tengas mucha felicidad el día de tu boda y que lo pases muy bien y ya está, ¿no? ¿Vale? Així tenim a Manuel, que després de passar un dia super perillós, la tenim així gaudint del dia d'avui en la boda del seu germà, José Ramon, que de xicotet ja volia tindre un camió.
cara de la chiqueta de la Olvido, ¿no? Que no pega. Que no pega este año. Yo no sé qué sea. Ay, un día no, ahora sí. Y que